hasta l'any 50 i pico, estaven en un, en una, a Son San Juan, van acabar volant. I després, pel que siga i per les circumstàncies de la vida, se van perdre tots. Però tenia un manual de despiece molt complet. Llavors, el fuselatge és de fusta. I com aquí a la Sénia de fusta n'en tenen molts, perquè feien mobles antes, doncs vam començar a reproduir el que era la cabina de lo que era, de lo que era este. I va coincidir, Víctor, en la primera exposició que va fer junt en l'Ajuntament, a la Sala Rosa de la Casa de la Cultura, per a començar a promocionar este projecte. I quan vam començar, este diríem que tot això sí que és una mica equip, però este va ser una cosa meua, vull dir, perquè en aquella època jo treballava aquí, aquí a la Sénia, no m'agradava molt el que feia, però sí que m'agradava molt els avions, i llavors per les tardes me dedicava a anar, fent això. I va ser una cosa tan divertida, vull dir, construir-la peça a peça, sense tindre un objectiu final de que vols acabar l'avió, perquè en cap moment, quan estàs en el fuselatge, pensava que podia tindre motor, ni tren d'aterratge, ni ales, ni res, no? Que al final, poc a poc, en uns 8 anys, lo vam lograr tindre pràcticament acabat, en un motor que pertoli i en un motor que, quan algun dia comprarem una bateria, podem fer el procés d'arranc. No arrencarem perquè no me'n fio, perquè som bons, però no tant. ¿Vale? Però que faiga el procés de que volten les hèlices, això sí que ho fa. Tots els sistemes són, el tren funciona també, tot, i és un avió de que d'aquí uns anys ja no sabran si és reproducció o és real. Té una història també curiosa, perquè a més, este, el CM257, possiblement serà l'avió que més perdurarà en la vida i que durant la guerra va volar més poquet. Aquest avió va arribar aquí a Espanya a l'agost del 38 i me sembla que a octubre va ser derribat ja. I el pilotava un noi de Barcelona i li deien Josep Torres i Pujol, que només tenia 18 anys. Ell va morir, està enterrat al Molà, també li van fer un homenatge en el seu moment. I en el moment que vam començar a construir aquest avió, tenia molt clar que seria d'este pilot, perquè era el pilot d'un dels més joves que va morir i d'un dels avions que no va estar fotografiat mai ni sabíem com era. Però vam creure que aquest avió tenia que tindre aquesta personalitat. A dins porta una placa, que és una rèplica exacta de la placa que se va trobar al lloc que es va derribar l'avió, que dia exactament quina avió era, quan s'havia fabricat i qui pilotava. Per tant, que bueno, també tenim una joia important. Només dir-vos que aquest avió, quan lo veieu, va sortir en una època que els avions tots eren biplanos, tenien cables, tenien riostres i eren avions vells. Li diria, més que va ser el primer avió modern que va incorporar una sola ala, que va incorporar tren d'aterratge retràctil i un motor suficientment potent com perquè fos maniobrable. Armament porta quatre ametralladores. Este és el tipus 10, que era l'evolució del 5, que el 5 només ne portava dos, i les dues ametralladores de dalt del capó van sincronitzades amb el que és l'hèlice. El sincronisme, que sempre em pregunteu, és una cosa molt senzilla, simplement és mecànic. Totes les armes tenen un seguro. Este seguro, l'única cosa que tens que procurar és que quan l'hèlice està davant del canó estigui apretat el seguro. Per tant, el cartutxo no impacta i no surt. Si ara estigués muntat, que no està, no l'han fet. Si mogués així, ara no notaria res, però quan passaria per davant notaria clec. Vol dir que hi ha un sistema mecànic que apreta el seguro. Per tant, que tu, per molt que apretes, en aquell moment no impacta. Per tant, d'esta manera, vaiga les voltes que vaiga. I vaiga les revolucions que vaiga, sempre funciona. Això és el que és l'avió este. Sempre m'agrada dir també que tecnològicament el gran descobriment que vam fer en aquest avió, que l'ala, dèieu, que és una ala només una, penseu que aquest avió pesa sobre 1.800 quilos. L'impacte que fa a la Terra és tan fort que això partiria. Vull dir, ha de ser superresistent, aquest tros. I això ho van solucionar ficant dos vigues de celosia, com les estructurals, com aquestes que tenen celosia, que el que fas és evitar pes i que siguin molt fortes. Imagineu-vos la força que té això quan toca a terra. És un avió que aterra a una velocitat enorme. Això està aterrant a més de
de 150 a 170 km per hora. El moment de força que pega en terra és increïble, tenint que sols el motor ja pesa 700 quilos, el que és el motor, no? Per tant, que tecnològicament és una meravella.